10 recomanacions de filosofia en llengua catalana en 10 dies abans de Sant Jordi. Avui parlarem d'il·lustrats i d'il·lustrades. Avui us presentem una antologia sobre el segle XVIII, el segle de les llums. Avui us presentem La llum de les llums. Aquest és un llibre que s'ha cuit a foc molt lent, perquè el seu autor, Martí Domínguez, ha trigat 5 anys a fer la traducció de tots els fragments escollits. El més destacable no només és que aporti pensament i concepció filosòfica d'autors com ara Rousseau o Diderot o Voltaire, sinó que, a més, no s'oblida de les il·lustrades. En aquest sentit, hi ha aportacions de Madame Stel o fins i tot d'Olympe de Gouges. A més, també hi ha aportacions d'aquells personatges que podríem anomenar els radicals de les llums. Ens referim al baró d'Holbach o fins i tot Lemaître. Molts d'aquests fragments no havien estat mai traduïts al català i, per tant, és una molt bona notícia que ens arribin fragments del pensament il·lustrat, fragments que cerquen la raó. També cal destacar que les temàtiques de l'antologia són molt interessants. S'hi tracta la qüestió de l'home, la dona, l'amor propi, la felicitat, la ciència, la filosofia, l'educació, grans temes il·lustrats.